El meu pare no m'ha trobat baixant, no vol veure. Home, que no així podrà anar. Good morning, blues. Blues, how do you do? Yes, good morning, blues. Blues, how do you do? Babe, I feel all right, but I come to worry you. Yes, it's Christmas time, and I wanna see Santa Claus. It's Christmas time, baby. Bueno, bona tarda, senyor Mateu. Bona tarda, caballero. Venim aquí a fer una mica de repàs als records de la història de Marianao. Dintre del que cap, del que recordem, aquí està. Això, per començar, Sí? aquest escut, Sí. qui el va fer? Pues aquest escut de l'obra que teniu, de les meves mans. I és l'escut de Marianao, no? L'escut. La nau Maria. La Maria, sí. Me'l va dibuixar un xicot per aquí, no recordo qui era, sobre un cartó, i després jo vaig fer l'ala de més. Això és tablero, amb una serrata vaig serrar, el vaig enguixar i el van pintar. I el rai que té, això tot així. I vostè coneixia a Pollença el senyor Bordoi, no? El senyor Bordó era de Palma. Jo era molt de Mallorca, a Pollença vivia. I d'allà va venir per aquí. O sigui que ja va ajudar vostè amb el I tema... llavors jo d'allà va venir darrere sobre un senyor que hi havia que deia Papet. Em va portar aquí per 15 dies i havia aquí m'he quedat tota la vida. O sigui, l'ajudant del senyor Bordoi, vostè. Exacte. Del senyor Abdó Bordoi, no? Exacte, tot Bordó. Però ja venia des de Pollença.